I és així, amb amor per les paraules i respecte per les paraules i un sentit de l'humor que farem aquesta primera part. I per això, qui millor que en Màrius Serra i en Pau Vidal per il·lustrar aquest amor, respecte i sentit de l'humor. Quan jo us presento i dic a Màrius Serra, escriptor i enigmista, Pau Vidal, escriptor i enigmista, i segurament és el que sortirà escrit ara mateix a la pantalla, un d'aquests primers plànols, que ha d'entendre la gent. L'escriptor crec que ja ho entenem fàcilment, però fins aquí arribem, la segona part... La part d'enigmista de vegades ens provoca una certa confusió, que ja ens està bé, per la cosa mística, no? Sembla com una cosa esotèrica, algú que estigui en una bola de vidre i tot plegat. Però és un terme que en italià funciona moltíssim i que descriu els que ens dediquem a fabricar enigmes, normalment verbals, com és el cas del Pau, o el meu, mots encreuats, que potser és l'enigma per antonomàsia, no? El més industrial que coneix la gent, però també seria qualsevol altra mena, és a dir, endevinalles, poemes, xarades, palíndroms i tot un seguit d'estranyes construccions verbals. Jo us volia demanar, d'on us ve aquesta passió per jugar amb les paraules, per convertir misteris amb les paraules? Jo diria que cadascú devem tenir la nostra història particular, però almenys, en el meu cas, jo no concebo la pràctica de l'escriptura, la pràctica literària, sense una relació mínimament intensa, juganera i alhora, diguéssim, experimental amb la matèria primera que fem servir, no? Màrius Serra, per venir aquí avui ha tingut que fer un petit canvi dels seus hàbits lingüístics, no? Sí, certament, i els dimecres a la nit, normalment a aquesta hora... En lloc d'estar mirant el saló de lectura... A veure, com que el passen a una altra hora, me'l puc veure, eh? No és obligatori. No, però és veritat que és des de fa 12 anys, vull dir que... I, en fi, el Pau també n'és partícip d'aquesta afició. Juguem a Scrabble, que vol dir, això, remenar una sèrie de lletres en un tauler i barallar-nos amb les paraules, no? Amb una voluntat estrictament lúdica, allò que el Pau deia abans, no? Aquesta cosa molt més efímera del joc pel joc. El Tisner, que era el mestre dels mots encreuats en català, jugava a l'Scrabble, però ell li interessava més, i era amb el Víctor Alba, ja havia jugat justament, li interessava més posar paraules boniques que no que fessin molts punts, no? Llavors, durant molt de temps, quan algú posava una paraula que no li donava gaires punts, però era bonica, com atzucac, o així deien, mira, ha fet una tisnerada. Una cosa que us lliga molt en aquesta ciutat i possiblement a molts de vosaltres és que sou, Màrius Serra és el responsable dels mots encreuats en català a La Vanguardia i en Pau Vidal fa el propi El País. És una feina tan anònima com sembla, fer els mots encreuats? No, jo penso que no, eh? Jo penso que hi hauria dos sectors, diguem, un, el de les revistes, que en aquest cas és molt més en castellà que no en català, que és anònima, és a dir, és molt industrial, i després el que en podríem dir, parafrasejant el mestre Puyal, diguéssim, els mots encreuats d'autor. I això és el que fem els que... De fet, tots coneixem històries de gent que diu jo esmorzo amb tu sempre, no? Perquè hi ha aquesta fidelitat amb el diari, també. Home, de fet, els diaris em fan un punt d'una certa força des del moment que inverteixen una quantitat de diners en una cosa que no deixa de ser un passatemps. Inclús hi ha una rivalitat que va més enllà de la purament personal de la firma i que es trasllueix amb el diari. Inclús hi ha gent que diu jo faig el crucigrama del periòdic, doncs jo faig el de l'Avui, saps? O sigui que això té un cert segell que... T'identifiques amb un crucigramista, amb un autor o amb un altre, no? Us hem preparat aquí una humil pissarra i quan vulgueu us deixo... Vols començar tu? Sí, a veure, diguem que el que hem parlat o el que hem preparat és fer això que se'n diu un anagrama, no? Doncs jo... Són molt bones lletres, Emilio? T'adverteixo que et surten molts. Jo n'he trobat un que... Això, perdona, ho dius perquè has provat a fer-ne una manzano, que en canvi són males lletres, que hi ha aquesta zeta punyetera. La zeta és... Manzano, que té una rima fatal. Fatal, sí, això ho tens fotut, Això... Anem al saló. Sí, a veure, no, aquí la cosa... Jo n'he trobat un que et dedicaré per mallorquinisme, diguéssim. Bé, per mallorquinisme, vol dir que en castellà seria perfectament correcte, i en català, doncs també, però tu saps que saló de lectura delates locura. Saps que una locura, com molt bé saps, un loco no és un boig, ben bé, és una altra cosa. El títol és Manual d'enigmística, això vol dir que
algunes de les persones que ens estan veient avui vespre. Jo crec que tinc talent, o tinc curiositat per l'enigmística, però sempre m'ha faltat això, algú que em guiï, no he trobat la bibliografia adequada. Aquest és el llibre per ells, o és una divulgació? Aquest seria una mica la vessant més accessible del que després en l'univers de Verbàlia estava molt més historiat. Aquí el manual d'enigmística té una ordenació alfabètica, diguéssim, estan les entrades per ordre alfabètic, de manera que sigui molt senzill anar a la A d'anagrama, que és això que estem fent ara amb aquesta pissarra teva donant-te idees per a nous programes, o bé a la P de palíndrom, d'aquelles frases capicues o així. Però hi ha una cosa molt important, els enigmes més importants són els primers que aprenem a descobrir. És a dir, la nostra relació amb el llenguatge, quan tenim 3, 4, 5 anys, és absolutament aquesta. Nosaltres estem jugant tot el dia amb el llenguatge, l'adquirim i alhora en descobrim els seus misteris.